que te dicen. Mira que te dicen. Ay, ay. Ay. Más guapo, ¿eh? Guapo. Sí. El nom no se'l sap, eh? No, perquè veig que no fa gaire... Fa no res que el tenim, o sigui que és que... Ja, és que clar, fa no res. Com si m'ho vas dir... Que tate! Ai, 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 ai. Sí, Jordi. Fa molt poquet que el tenim.